El Consell Comarcal de la Garrotxa va rebre el reconeixement de mans de Manel Santromà, director de l'Administració Oberta de Catalunya. Uns reconeixements que s'atorguen en base als indicadors objectius que recull el Consorci AOC analitzant les webs i l'ús dels serveis que es publiquen en l'informe d'administració digital a Catalunya. Els reconeixements d'administració oberta poden ser els ajuntaments en funció del nombre d'habitants o els consells comarcals. Nosaltres com a Consell Comarcal vam ser un dels 14 de Catalunya que se'ns va donar doncs, aquest reconeixement, donat que és una aposta ferma del Consell Comarcal doncs, de, to, eh, tot el que sigui relacionat amb les noves tecnologies posades a l'abast, no només de les administracions locals, sinó de, de, de les persones en general. No? I per tant, aquesta feina doncs, se'ns ha, se ha, eh, donat aquest reconeixement, igual que en aquest cas aquí, aquí a, a la Garrotxa doncs, va ser l'Ajuntament de Vianya pel tram d'habitants que ell, eh, doncs, ell estan, doncs, també se'ls va donar un reconeixement. No? L'acte d'entrega es va emmarcar en la cluenda del segon congrés de govern digital, i va comptar amb la participació de la presidenta del Consorci d'Administració Oberta de Catalunya i consellera de Governació, Administracions Públiques i Habitatge, Meritxell Borràs. L'aposta del Consell Comarcal de la Garrotxa per l'administració electrònica és constant i aquest premi reconeix la intensa tasca que el Consell Comarcal està realitzant en aquest àmbit.